Bon dia, soc l'Anna i soc auxiliar de geriatria. Fa 5 anys, l'IMET em va permetre la possibilitat de cursar una formació, un certificat de professionalitat en atenció sociosanitària a persones dependents en institucions socials, que em va permetre accedir al sector professional on sempre havia volgut treballar, l'atenció i cura de les persones. Des d'aleshores, he treballat en l'àmbit residencial i he guanyat l'experiència pràctica necessària per a convertir-me en la professional que sóc avui dia. Això sí, no podem obviar que la part teòrica i la part pràctica han complementat les meves competències de base, les que jo ja tenia i les que portava a la meva motxilla. La feina per la qual ens preparen és 100% vocacional, no ho podem oblidar, i ens demana ser perseverants i esperit de sacrifici. Per això la constància és un plus que es veu 100% compensada en cada gest d'afecte, en cada mirada, en cada gràcies de les persones que atenem. Aquesta feina m'ha permès treure de mi la meva part més humana, l'empatia i un gran esperit social. Estar disponibles sense reserves i poder donar resposta a les persones que atenc amb diligència, esforç, generositat i respecte. No oblidem que les cuidadores som els ulls, la veu, les mans i l'oïda de les persones que estan en una residència i no les podem defraudar. Soc bona comunicadora i intento sempre transmetre optimisme i positivisme i pintar de colors els dies més grisos dins d'una residència. El vincle, establir un bon vincle afectiu amb les persones ateses és imprescindible perquè elles confiïn en nosaltres. Destacaria també la meva paciència i tolerància i la bona gestió del treball sota pressió. No obviem que és una feina molt dura i que requereix de nosaltres molt bona capacitat d'autocontrol, un bon coneixement de les emocions, saber atendre-les i entendre-les per poder oferir després un servei de qualitat. Per tant, si busques una persona que a més dels coneixements tècnics i experiència disposi de totes aquestes habilitats, no ho dubtis, soc la candidata ideal.